Avui hem vingut a buscar uns pessebres. He portat allà baix a l'ambulatori. Cada any porto un pessebre, jo, allà baix. I han vingut uns senyors a mirar. Diu, què val comprar un diorama d'aquests? Dic, no hi ha prou cèntims. Dic, perquè si li demanem 1.000 euros no me'ls donarà. I si creix, tampoc. Buah. Bernat, deixes tu això? Sí. El diorama és el pessebre que es posa dintre d'una caixa de fusta per poder-lo transportar i que no es trenqui. Sí, no? Sí, sí. Perfecte. Jo al voltant de 40 anys ja, fent pessebres. Coneixia gent que em feia i em van portar a l'associació en el seu moment i m'hi vaig enganxar. I em va agradar, és un hobby i vaig continuar. Em dic Joan Baeza, sóc el president de l'agrupació pessebrista de Sant Feliu de Llobregat. Em dedico a fer el mateix que qualsevol pessebrista i embrutar-me igual que qualsevol pessebrista fent els pessebres de guix. A l'agrupació pessebrista en aquests moments hi ha uns 70-80 socis, dels quals actius en devem ser uns 12-14. Em dic Josep Falcó, fa uns 20 anys que faig pessebres. Em dic Maria del Mar, fa 10 anys que vam començar en el món del pessebrisme amb els meus fills. Em dic Eloi i aquest és el meu segon any de fer pessebres. Em dic Bernat, tinc 15 anys i aquest any he començat a fer pessebres. Passat Setmana Santa ja aquí al local ja comença a venir gent a fer feina. Amb el Raimon i el Joan, que, bueno, els gats vells que ens ensenyen totes les tècniques. Bueno, la manera de fer els pessebres bàsica és la mateixa. Guix escaiola, modelant-lo, ratllant-lo i pintant-lo. Hem anat implantant bombetes de leds, en comptes de fer-ho amb un punxó a mà ho fem amb la màquina de ratllar i es va modernitzant mica en mica a mesura que van sortint coses noves. Aquí cada pessebrista té una manera de fer el pessebre, eh? Vull dir que, i tots són macos, tots són bonics. Hi ha gent que tira molt pels paisatges, hi ha gent que pels carrers, hi ha gent per cases tancades. Jo pintar no en sé, la que em pinta els pessebres és la meva dona. Sí, perquè alguna vegada n'he pintat algun i he fet un desastre monumental i ella me'ls arregla sempre. Al principi ens van demanar que portéssim una fotografia perquè així, bueno, perquè tots tenim moltes idees al cap però costa després plasmar-ho. Excursions que fem, veig una imatge d'un poble d'aquests mitjavals que m'agrada, li faig un parell de fotos i la plasmo amb un pessebre. I a part hi poso les figures del paisatge bíblic. I a l'hora de buscar les figuretes no n'hi havien, i les que hi havien, bueno, les que podia pagar perquè són caríssimes, eren lletjíssimes. I durant el confinament doncs, em vaig atrevir amb una mica de plastelina i porcelana freda a fer figuretes. I almenys els animalets d'aquest any han sigut de collita pròpia. L'any que ve, aviam si m'atreveixo amb les figures. Fer pessebres em sembla... té moltes coses. És mantenir tradicions nostres. És practicar la paciència, perquè comences amb plaques de guix blanques, que no tenen res, i des de la placa de guix fins ara, que ja les coses comencen a tenir forma, parlem de que han passat 7-8 mesos. I és anar fent les coses a poc a poc. És, en el món de la immediatesa, doncs, practiques la paciència. La part més bonica, per dir-ho d'alguna manera, és que quan faig el pessebre se me'n van tots els maldecaps. Quan surto de fer el pessebre, surto net. És molt bonic perquè, a més, vinc a fer pessebres a l'edat que tenim nosaltres, eh? Ens despeja, perquè aquí passen les hores volant. I a més s'està tranquil. I a vegades és com una família, eh? Hi ha alegria, hi ha discussions. Són meves, eh? Jo amb ella no m'hi poso. Oh, vosaltres t'he de carregar. Jo amb ella no m'hi poso. Que no t'hi poses amb mi. No, amb tu. Bueno, tu per què no ho has viscut? Raimon, sí. Quin any tenim ara? Estem fent la 67a. Au? La 67a exposició. La 67a exposició. 1952 és la... els anuncis que tinc jo, la documentació que hi ha. Entenc que abans, per el que m'han explicat, també se'n feien, però no hi ha documentació dels anys enrederits. Ja estan en català.
Agrupació Pessebrista en català. Ja ho posen. Ens hem trobat menys, per les circumstàncies no ha pogut ser, hi haurà menys pessebres. N'hi havia normalment uns 25, una cosa així, i aquest any amb 15-18 passarem, perquè no podem fer més coses. Sí, aquests elements bàsicament estan posats al pessebre social que fem cada any, que aquest any no el farem, es posarem els elements per si sols, amb taules diferenciades. Però quan es fa el pessebre social, normalment és un naixement, que és el que més agrada a la gent, i en un cantó o en el fondo es posa una casa característica de Sant Feliu, que moltes de les que tenim ara ja estan derruïdes. Però recuperem fotos, recuperem vídeos i fem la casa amb guix. La cara és la catedral, la tenim feta, però amb la forma d'abans de la guerra, del 1930. L'únic que és igual és el campanar, el resto és tot diferent, perquè durant la guerra la van derruir. Tenim la Torre dels Dimonis, que és Can Seirac, allà on ara hi ha la piscina. Tenim la presó antiga de Sant Feliu, que la van derruir sobre els anys 60, una cosa així, que ara és on hi ha el Cine Guinart, la zona aquella. A casa meva sempre s'han fet el pessebre, com a, bueno, com a totes les cases, i ens havia agradat molt, i cada any és més gros, i cada any hi fotem guix i aigua i de tot. I vam començar amb la tauleta de davant del sofà, després va començar una taula de 1,20 m, i ara actualment estic fent un pessebre de 3 m x 2 m. Vull dir, bueno, senyor pessebre. Sí, a casa tinc dos pessebres. Un de molsa i suro, amb figures de plàstic, perquè les meves netes els remenin força i s'ho passin bé, i després en tenim un altre de figures més maques, per dir-ho d'alguna manera, perquè elles no el toquen, aquest. Jo sóc nadalenca, pot haver gent que no sigui especialment o nadalenca o inclús creient. Vull dir, tampoc tens per què ser creient per fer un pessebre, és una imatge. El que jo, a part del Nadal, m'agraden molt les tradicions. I em sap molt greu que es perdin coses tan maques com com aquestes. Per allà al mes de novembre, fem durant 5 dissabtes, els dematins, fem una escola de pessebres en la que l'aforament d'alguna manera és limitat per l'espai que tenim, i acostumen a venir uns 10-12 nens i també mares dels mateixos. Aquest any no s'ha pogut fer perquè no, les circumstàncies no ens deixen. De moment sóc el més gran, tinc 79 anys i espero poder seguir. No, crec que de moment sóc el més jove. El relleu és difícil, perquè la gent jove, això d'embrutar-se les mans amb guix i amb pintura, no li agrada gaire. Que sembla com que sigui, és brut o has de fer servir eines. És fantàstic, i a més el que no saps fer t'ajuden i n'aprens, i aprens a fer moltes coses. Jo sóc horrible a fer manualitats, però amb això, no sé, és com si tens paciència i t'agrada així ratllar una miqueta i t'hi dediques, doncs ho pots tirar molt bé endavant. T'ha d'agradar molt, tenir molta paciència i ser constant. Jo, quan vaig vindre aquí, hi havia la gent gran, diguem. I llavors, doncs, clar, doncs, ja s'ha anat fent grans i hem anat canviant. I ara, doncs, han anat venint més jovens, i esperem que la cosa no s'acabi, que vagi seguint. I jo animo a tothom que s'apunti, perquè des de petits a grans, tothom té capacitat, inclús la gent com jo, que no tenim cap esperit artístic. A mi m'agradaria encoratjar la gent a que s'agafés aquesta tradició i poguéssim continuar fent-ho, perquè avui en dia no som gaires i ens fa falta molta ajuda.